L'Hospitalet celebra avui el Dia Mundial de la Salut i de l'Activitat Física. Durant tota la tarda, la Rambla de la Marina ha acollit activitats per divulgar la importància de mantenir un estil de vida saludable. Les entitats de l'Hospitalet han sortit al carrer per promocionar hàbits saludables, com per exemple menjar sa. Per això repartien fruita, però també xocolata. La xocolata, si en prenem en mesura justificadeta, ens va bé pel nostre benestar, ens va bé per la memòria, ens va bé per les malalties cardiovasculars. En fi, que la xocolata és com un Prozac. També es recomana moderar l'alcohol. Per això, des de l'Escola d'Hostaleria de l'Hospitalet han servit uns còctels saludables. Tenemos el Very Well, que lleva naranja, piña y lima. Tenemos el Blossom, que lleva naranja, zanahoria y lima también. Que el Blossom es dulce y el Very Well es refrescante y no lleva ningún alcohol. I en el Dia Mundial de l'Activitat Física s'ha recordat que almenys s'ha de fer una mitja hora d'exercici al dia. Hacemos aproximadamente hora y media por la mañana y una hora por la tarde. Suelo hacer pilates, yoga, corro, ando, todo lo que puedo, piscina, todo lo que puedo. Soc mare de bessons, ho compleixo de sobres. Una cura del cos, però també de l'ànima. Per això, el Dia Mundial de la Salut, que se celebra demà, s'ha incidit en la depressió. No sempre que estem tristos tenim depressió. Es diferencia perquè la depressió s'allarga en el temps. Ens hem de permetre tenir dies tristos i dies en què no ens trobem bé, però si això s'allarga de forma prolongada en el temps és quan hem de vigilar. I amb aquest taller de maquillatge a cegues de la Creu Roja de l'Hospitalet s'ha donat la millor de les medicines, el riure.